Gonzalo Aeneas pateix depressió des de fa anys, una malaltia que l'ha duit a conèixer els racons més obscurs del seu món interior, però també d'altres ben lluents. Llums i ombres que ara també poden descobrir gràcies al còmic Las Olimpiadas del Sufrimiento, una obra autobiogràfica que compta amb el guió d'Enric Pujades i que va guanyar el Premi Ciutat de Palma de Còmic 2020. Jo tenia una idea de fer un personatge un poc així, Slice of Life, que en diuen, i que fos molt imaginatiu a la vegada. Volia que fos visualment més interessant i que les emocions dels personatges se representassin de formes referents a fantasia, ciència-ficció i tal. I ell, quan va anar tenint problemes amb la depressió i reconeguent el problema i tal, també volia fer una història sobre això. I com m'ho va dir, ja havíem fet feina junts, havíem fet feina junts molt bé, y hoy día, ostras, estas dos ideas se duen muy bien. Creo que incluso gente que no sufre de depresión se puede identificar en momentos concretos y puede sentir pesar, pero a las cinco páginas o a lo mejor en la página siguiente hay un punchline, ¿no?, de cachondeo, que para mí ha sido lo más terapéutico que he encontrado en mi vida. Las Olimpiadas del Sufrimiento és una obra que ens endinsa sense edulcorants en el procés de detecció, lluita i acceptació de la depressió, una malaltia amb la qual conviu cada dia Gonzalo Aeneas, coautor i protagonista d'aquest còmic que han coeditat l'Ajuntament de Palma i Dolmen Editorial.